És en la brisa lleugera del matí, on la fragilitat de la natura es veu clara. Les fulles dansen delicades sense fi, com un secret que la terra ens declara. Les flors s'obren en tremolor, pètals fràgils sota el primer sol, cada gota de rosar d'un tresor en un món de vidre i or. Però el cel es torna gris, amenaçant, la tempesta s'apropa, impetuosa i ferotge. La natura retorça lluitant contra la fúria del vent que s'acosta. Els rius s'engoleixen desbordats, trencant camins, esvorances en la terra. Els arbres, antigues torres de serenitat, caiguent com gegants en guerra. Les flors s'esmarceixen sota la pluja cruel, pètals destrossats, colors que s'esvaeixen. Cada gota un cop mortal, un cant fúnebre que el bosc s'abraça. Els ocells, abans cantaires de l'aurora, s'han callat espantats en la foscor. El vent, ara un udol de desmemòria, porta crits de la natura en dolor, i així en la fragilitat trobada un món de bellesa que ens trenca. Som testimonis d'una tragèdia callada, la vida penjant d'una fràgil esperança. Siguem, doncs, cuidadors d'aquest món ferit, en cor tendre i mans desesperades. Perquè en cada fulla, flor i crit, hi ha un lament que no pot ser oblidat. Si no som capaços de protegir aquesta dansa de vida i mort, perdrà la natura el seu camp subtil i amb ella el nostre propi nord.